Sí, comencem. Molt bé. Bueno, bon dia. Gràcies per ser aquí. Bueno, com veus, avui hem fet una primera trobada, es va la de Palma i jo mateixa, com a presidenta del Consell de Mallorca, per començar a treballar, o sigui, una primera reunió ja de feina intensa per treballar, compartir i treballar els temes que ens preocupen, que preocupen a Palma i també en el Consell de Mallorca, que sobretot puguem fer feina de forma coordinada. El que vull destacar és el més important i crec que és el que podem posar més en valor és que les dues institucions treballarem de forma coordinada coneguent els problemes dels ciutadans de Palma i també mallorquins, evidentment, que són els temes que ja també en campanya n'hem parlat moltíssim, no? I que són, hi ha dos grans reptes a la illa de Mallorca i especialment se focalitzen a Palma. Un és el tema de mobilitat, el tema de mobilitat, accessos a Palma, a on el conseller Insula té competències i per tant se compromet amb l'Ajuntament de Palma i amb Esbalda a fer-hi feina, i és un dels punts principals a resoldre en aquesta legislatura. Aquí tenim moltíssima feina a fer a millorar tots els accessos, però sobretot en generar uns aparcaments dissuasoris, que després es val l'explicarà ja el plantejament o el possible plantejament amb el que podem treballar, i també millorar tot això en la connexió del transport públic, no? I tota l'aposta per transport públic, canviar el paradigma del model de mobilitat d'aquesta illa, que com bé sabeu s'acaba focalitzant a Palma, que és on en viu més gent. En temes d'habitatge també, evidentment, col·laboració absoluta, tot el que puguem fer des del Consell Insular, com l'exemple que ja tenim de cessió de solars de Can Domenge perquè se pugui promoure habitatge públic. És un dels principals problemes que també afecten a Palma. Hi ha moltes polítiques per solventar el tema d'habitatge, però aquesta, la contribució que hi pugui fer el Consell de Mallorca en aquest sentit és molt important. Després també, evidentment, hi ha altres temes que afecten que poden treballar junts. Hi ha un tema que sempre està, és el marc de la llei de capitalitat, que és com l'Ajuntament de Palma, el municipi de Palma, hi contribueixen en el seu finançament les institucions autonòmiques, sempre normalment ha estat la comunitat autònoma. La passada legislatura el Consell Insular ja va participar en contribuir a la capitalitat de Palma finançant. El nostre compromís, el meu compromís com a president és que contribuirem a finançar la llei de capitalitat a l'Ajuntament de Palma, com ha de ser, perquè pugui fer inversió per millorar inversions relatives a la capitalitat i millorar la vida dels ciutadans de Palma, no? I després també altres polítiques en les que treballem plegats, en tot el tema de gent gran. També ens ha demanat que en el Consell Insular, per via de l'Institut Mallorquí de Fets Socials, també estenguem el programa de cuidar la gent gran a casa, aquest servei d'atenció a domicili integral que ja s'està duent a terme per part de CIMAS en alguns municipis, que també puguem explorar la possibilitat d'estendre-lo a Palma per tal que la gent pugui, a mesura que en vaig, pugui ser cuidada a casa seva. També per part del Consell ens hem compromès a fer-hi feina, així com també col·laboracions a les polítiques d'igualtat, que ara el Consell Insular assumeix la competència i per tant també hi ha camí per fer, hi ha polítiques a fer i sobretot coordinació per fer amb el tema de temes d'igualtat. Jo agraï molt la primera audiència ja de feina després de tenir-se de ser presidenta la setmana passada, ha estat en l'Ajuntament de Palma, com a municipi important, gran, on hi viu moltíssima gent de Mallorca. A més, també és municipi central de l'àrea metropolitana, per la qual també s'ha de treballar i s'ha d'apostar per millorar les polítiques de coordinació. I aquest agraïment en Esbalda, però sobretot el que crec que és important traslladar és que farem feina de forma molt estratègica, estreta, amb molta coordinació, perquè els principals problemes que avui en dia són, tots coneixeu, i a Palma, mobilitat i habitatge, el Consell de Mallorca hi pugui fer feina d'una forma molt decidida, molt coordinada, i puguem solucionar els problemes dels ciutadans el més aviat possible, no? I per tant, bueno, avui és això, no? La primera reunió i començam a treballar, a més, en total sintonia de com han de solucionar els problemes, que això és molt important. Per tant, li passo la paraula a Esbalda. Bon dia. El primer de tot vull agrair a la presidenta que m'hagi donat aquesta audiència i també la bona disposició que té a col·laborar amb l'Ajuntament de Palma. La veritat és que crec que ha estat una reunió molt positiva en la que tenim molt clar quins són els objectius. El primer és fer feina junts per donar solucions a la ciutadania i tenim dues grans prioritats. Per una part està la mobilitat i aquí sí que una aposta ferma per un canvi de mobilitat a la ciutat passa també, per exemple, per donar alternatives al vehicle privat i que se puguin construir aquests aparcaments dissuasoris que permetin que a les entrades de la ciutat quedin els cotxes i després connectats amb un transport públic puguin anar
al centre de la ciutat o als barris i pobles de la nostra ciutat. Per tant, aquí el que farem feina és per identificar quins solars podem convertir en aparcament dissuasori, si és una feina que farem junts en dues institucions. També hem parlat de ampliar el foco. La mobilitat de Palma no és únicament Palma, la mobilitat de Palma és, per exemple, l'àrea metropolitana. Hem de millorar les connexions entre els municipis, per exemple, entre Palma i Marratxí. Jo sempre poso el mateix exemple. Ara mateix, a peu, entre Palma i Marratxí, únicament pots anar pel carrer Aragó. Això s'ha de corregir. Per tant, en el futur hem de fer feina per fer més connexions, també de transport alternatiu, doncs de bicicleta, anar a peu, que pugui millorar la connexió entre els nostres municipis de l'àrea metropolitana i també perquè els vehicles que arriben a Palma moltes vegades no són de ciutadans de Palma, són de ciutadans d'altres municipis que volen venir a fer feina, a dues fills a escola, a comprar a Palma i que queden a les entrades perquè hi ha un embòs. Això també hem de fer feina junts per solucionar-ho i no ho farem únicament des de Palma. I també el tema de l'habitatge, on tenim tota la col·laboració amb el Consell de Mallorca i el Govern per anar trobant espais perquè es pugui construir habitatge públic. També, evidentment, tenim altres reptes, com ha explicat molt bé la presidenta, en el tema de benestar social i ampliar projectes que ara mateix Lima s'està posant en marxa amb èxit, altres municipis que puguin venir a Palma i entenem que de forma progressiva, perquè la dimensió de Palma és molt més gran, i bé, treballar junts en l'àmbit cultural, de la igualtat, i per mi el resum és que serà una legislatura de la coordinació i de les solucions i que hi ha total voluntat per part del Consell i de l'Ajuntament de fer feina junts per donar a la ciutadania solucions. I bé, moltes gràcies si teniu alguna qüestió.